Mire, jo no, vaig a fer cap comentari respecte a aquesta entrevista, cada un és eh, eh, qui té que definir allò que diu. El que és ben cert és que el govern del Botànic està fort, està cohesionat i està portant endavant una política transformadora per a la comunitat valenciana.